ara arriba el moment de la Cèlia del Camerino. Hola, hola. How are you? Molt bé, tu, aquí de dilluns. Havent descansat, contenta, amb energia. Estàs morena una mica, pot ser? Oi? He anat a la platja. Has estat a la platja? He anat a la platja per primer cop, perquè saps què em va passar a mi? Fa poc va haver-hi un pont, no sé ben molt quan, però fa poquet va haver-hi un pont. Jo cada dia tenia el plan d'anar a la platja i cada dia, el dia anterior, hi havia la predicció de núvol, tempesta, no acabava plovent. I aquest cap de setmana he anat a la platja, em va fer núvol, però bueno, una mica sí que em va tocar el sol. És que encara que hi hagi núvol, el sol sempre toca, per això és important posar-se crema cada dia, i ara va en sèrio. Exactament. La cosa més important aquí és a quina platja vas anar. Mira, doncs vaig anar a la platja de Gavà, perquè vam dir, sortim de Barcelona. Bueno. Jo és que sóc de Barcelona, ja no vaig anar a Mataró. Però, no vaig anar a Mataró, però perquè venia... Una amiga venia com d'una altra banda i li anava de camí a Gavà, i vam dir, va, anem a Gavà. A Barcelona feia un sol radiant i a Gavà hi havia núvol. Veus, al final potser millor que us haguéssiu quedat a Barcelona. És que la gent de Barcelona intentem sortir i no surt bé. Sí, com sigui, de què ens vens a parlar avui, Cèlia? Doncs mira, com sempre una mica de cultura, començarem fent un repàs de la gent que ha passat pel Camerino. Perfecte. Vam portar algú de circ. Encara no ho havíem fet això, no havíem portat a ningú de circ. Aquí a Cultura Jove tenim música, dansa, circ, teatre, i de circ encara no havíem tocat aquesta pota i per fi va venir algú, molt contenta que vingués l'Oriol Borràs, que és un dels referents d'aquí de Catalunya, i ens explica una miqueta com estava el panorama català. Bueno, jo crec que en els últims anys, com s'ha anat ampliant a poc a poc, però sí que, o sigui, està en un estat molt precari, o sigui, crec que li falten com molts suports, tant... Sí que a poc a poc en l'àmbit de la creació com a poc va venir més suports, però falta com molt de circuit, com que encara no hi ha com tampoc molt públic com que vagi a veure circ, com la gent està més acostumada a veure teatre, dansa... I el circ de les arts escèniques gairebé sempre és el que queda com una mica més marginat. És que és un peix que es mossega la cua. Total. I de fet, és que amb l'Àlex ho vam parlar, de que clar, aquí el Camerino és el primer que venia i portem tota la temporada, però al final és un peix que es mossega la cua. Menys exposició, menys diners, menys recursos, bla, bla, bla. I al final, mira, doncs passa el que passa. Sí. Va ser guai l'entrevista, però... Va ser molt xula, la veritat. I, curiosament, després una amiga em va obrir per Insta i em va dir, tia, era el meu monitor de menjador. I jo, ostres, és que el món... És un mocador. És un mocador. I últimament m'estic adonant de que mai saps en qui pots... O sigui, quina connexió tindrà aquesta persona amb algú. Quantes persones et separen d'aquesta persona? Sí. A mi això em sembla la cosa més interessant del món. La teoria de les 6 persones. M'encanta. Sí, sí. No, però últimament això, com que pensava, uau, és que molta gent em diu que coneix a no sé qui, de no sé què, ja no pots parlar malament de ningú. De ningú, amb ningú, és molt fort això. És molt fort. També va venir la Maria Jaume. A tu t'agrada la Maria Jaume? No he sentit mai la seva música. Mira, és cantant, no? Sí, jo estic totalment obsessionada amb ella. És cantant, va fer un Apolo, tenia sala a l'Apolo 2, sí, i va fer Tremendo Sold Out, que la van canviar a la sala 1. Oh, m'encanta, que guai! Sí, i tu vas al concert? Jo vaig anar al concert. Ah. A primera fila estava jo allà cantant a tope. I va venir el Camerino i ens ho explica una mica com va ser el procés de creació del seu disc. Mira. Repàs de la teva biografia, si alguna cosa està malament, evidentment em pots corregir. Als 8 anys comences a tocar la guitarra, perquè tu volies, perquè típic familiar, alguna extraescolar a l'escola... No, crec que me feia ganes, m'agradava cantar bastant i com m'agradava la música en general, i va ser com, bueno, pots apuntar amb la guitarra, és a dir, no. I llavors, mica en mica, van anar passant els anys, i l'any 2019 vas guanyar el Sona Nou, i gràcies a aquest premi, bueno, gràcies al premi del Sona Nou, vas poder produir el teu primer disc. Bé, i aquí no era ben bé el tall que volia de l'entrevista, però és un tall també molt xulo, que ens explicava com va ser el seu procés. Ella va començar a cantar ben petiteta a Mallorca, perquè ella és de Mallorca, sí, com la Maria Hein, i llavors pues, va guanyar un concurs i gràcies a aquest concurs va poder produir el seu primer disc. El Sona Nou, de fet, que és bastant conegut, que des d'ICAT el cobrim sempre. Però és que és molt xulo. A mi m'agrada molt quan realment t'adones que hi ha concursos que sí que serveixen. Exacte. Vull dir, tots els concursos serveixen, però que dius... Que bé que existeixin, saps? Té sentit que apostem per fer això. Figaflauas, de fet, va guanyar el Sona Nou de, no també sé, del 2022, em sembla, el primer any que presentava el Loft, Figaflauas guanyaven el Sona Nou. Clar, i mira vull on estan ara. I mira on estan ara, si no hagués sigut pel Sona Nou o per concursos així, segurament no els haguessin descobert. Llavors, m'agrada especialment recordar-vos, bueno, i informar-vos que teniu un sorteig. Berta, si vols anar a veure Maria Jaume algun dia gratis, sí, pots anar, si et toca el sorteig de Cultura Jove, que tenim obert a l'Instagram.
per anar aquest dissabte. O sigui, i què hem de fer? Us hem de seguir? Hem de comentar algun post? De memòria no m'ho sé, però si entreu a l'Instagram de Cultura Jove... Ja, ho sento, quina mala publicitat. No, però si entreu a l'Instagram de Cultura Jove, deu ser comentar i seguir, donar like... Potser fer una mica de repost, com a molt, als stories... Com a molt, però no hi ha gaire... No és gaire elevat el nivell d'exigència. Perfecte, Cultura Jove Instagram. Sí, et pot tocar. I també van venir les que faltaven. Aquestes potser no saps qui són perquè no són tan conegudes com la Maria Jaume... Les vaig veure a un Razzmatazz. I et van agradar. Que fan versions, potser. Fan versions. Mira, sí. Us he portat un trosset perquè les pugueu veure. Energia brutal, aquestes noies. Totalment. Tenen una coreografia. A mi m'agrada molt perquè no és un grup que tu l'escoltis i diguis uah, em quedo impactada per les veus que tenen. No, és que a vegades tampoc fa falta tenir la veu, jo què sé, doncs de la Maia d'OT, saps? Perquè doncs no tothom té aquesta veu. Però és que fan tal espectacle, fan molta coreografia, això ens ho van explicar al camerino, com muntaven les peces, com tot, i també ens van explicar com va sortir el grup. I com? Com va ser una mica com Stay Homes. És que... És bastant curiosa la història. Una miqueta, per mi, jo em sento Stay Homes, ¿vale? Quan diem que ens vam crear la pandèmia, jo em sento Stay Homes. No hem arribat tan lluny encara, però... Sense galledes ni coses, però una mica. Doncs jo em vaig colar en els pisos turístics que van construir al costat de casa meva perquè estaven buits i tenia enterrat. Això durant la pandèmia. Em vaig colar allà, la Maria ho va veure per stories... I va dir, tot i que feia bastant de temps que no ens parlàvem. Tia, ella i jo sabíem que vivíem al costat, però no... Però en aquell moment no teníem tantes relacions. Coneixem de teatre musical de quan érem adolescents. Va començar a venir a saltar també al terrat dels pisos turístics del costat. Des d'aquí reivindiquem. Diem no. El turisme mata els barris. A part d'això, doncs... ja es portava com feia veure que anava a tirar les escombraries perquè no es podia sortir si no era per tirar les escombraries. I per sobre sortia el màstil de la guitarra, literal. Es portava una guitarra, un ukelele, els shakers aquests, bueno, de tot. I vam començar com a fer una miqueta de música. Bueno, ella em va donar la vida, jo estava molt malament a pandèmia, entenc que molta gent també. I vam començar com a parlar molt de projectes i tal, i sorgió la idea. Vam començar a buscar músics, vam decidir que fos una banda d'integrants femenines perquè, bueno, vam decidir que així pues, estaríem més còmodes. I aquí han arribat a tenir un estiu que tenen moltíssims bolos, que a la foto que tenen a l'Instagram promocionant no els hi caben. Ja tenen dues columnes i no els hi caben més bolos perquè ja... No, doncs me n'alegro moltíssim, s'ho mereixen un muntó. Sí, meva pregunta és com van arribar a ser tantes? Perquè una va convidar l'altra, no sé què, llavors van dir, ens falta una bateria. Algú coneixia una bateria. Entre elles, no totes eren amigues. Ah, ok. I ara són inseparables, ara són inseparables, sí. A més, si les seguiu per Instagram, com els històries que pengen de les gires, són molt doncs, com per estar per casa, diguéssim. I veus molt lo amigues que són entre elles, el bon rotllo que hi ha dins del grup, de veritat. O sigui, realment no han perdut aquella essència que va néixer en aquell primer moment. No, que guai. No. I va néixer doncs, això, per pandèmia, si al final tampoc fa tant, i ara ja tenen un gran boom. I saps què em van explicar? Què? Una cosa que jo no hi havia caigut, perquè clar, doncs jo mai he fet una gira a l'estiu. Jo com tampoc. A música. No, és una cosa que no he fet. Llavors no sé com s'experimenta anar a dormir a les 6 del matí. I mira què passa. Ho passem... Molt bé. Ho passem molt bé, però és molt intens, tio. Sí. És, són moltes hores, és poc descans, és... Molta calor. Molta calor. Dormir de dia amb la calor que fa és molt, molt difícil. Perquè si vas a dormir a les 6 del matí, a les 10 ja fot una calda molt dura. Clar. Vull dir, jo de normal a les 10 del matí a l'estiu doncs estic a la platja, estic a algun lloc, no estic havent de dormir amb la calor.
És al·lucinant, això, eh? Clar. Aquest horari a mi em mataria, crec. Problema d'artistes. Jo no el tinc, però... En tenim d'altres, que tampoc... En tenim... És veritat, en tenim d'altres. Saps què més he fet aquesta setmana? Què més has fet? He anat a veure l'Impro Show. L'Impro Show? L'Impro Show, que està al barri de Gràcia, al Teatre Neu. És allò que et pots apuntar en un paperet una frase o alguna cosa així. Exacte, tu, quan arribes, et fan apuntar una frase, una paraula, el que tu vulguis, sí. I llavors, a través de jocs, ho van fent ells. I jo... Quan vaig anar a fer l'entrevista, perquè vaig fer una entrevista per portar-vos aquí al Loft, vaig dir, no faré una entrevista normal. Ja que, la Núria, que és la persona que vaig entrevistar, que és l'actriu, se li dona bé això de fer Impro Show, sí. Que ho hagi de fer també durant l'entrevista. M'encanta. I anem a veure com va sortir. Mireu, sempre que la gent surt de l'Impro Show ens diu «Ah, feia molt de temps que no reia tant». I és necessari riure. En la nostra setmana, el nostre dia a dia, hem de riure. Hem de riure, i jo et diré per què, hem de riure perquè nosaltres comencem rient ja al camerino. I la vida és molt millor. És molt millor quan t'ho passes bé. Segurament el nostre cos respon superbé, no? Quan un riu. I llavors li vaig dir, Núria, però què és l'Impro Show? Perquè hi haurà gent que no l'haurà vist mai. L'Impro Show és un espectacle totalment improvisat on tu arribes, et donem un paperet com aquest i tu escrius el que vols. Després nosaltres fem 5 jocs diferents on juguem amb els vostres paperets. En aquest espai, el Teatre Neu, està just davant d'un cafè on hi ha gats. Hi ha més d'un gat, ja el veureu. La paraula era davant, pam, un teatre ben gran on pots venir aquí a riure durant una horeta i quart. Li va sortir gat com a paraula. No, ja, jo crec que es nota, eh? Es va notar. I per últim li vaig dir, i què ens aporta el teatre a la vida? Ens anem a posar una mica filosòfiques. Què és això del teatre? Per què el teatre ens aporta alguna cosa a la nostra vida? Cultura. Cultura. No pot ser que a la nostra vida no hi hagi un temps per anar a veure teatre, per gaudir d'altres històries. La tele està plena de coses dolentes, de la vida estan passant coses molt lletges i per estar una estoneta passant-ho bé i rient no passa res. A més, et diré una cosa... T'ho diré tu, però ho tens ben clar, perquè tu ets de cultura jove i no hi ha ningú que doni més cultura que vosaltres que cultura jove. És que és així. Veniu, rieu i passeu-ho bé. Li vas posar difícil, eh? Bueno, és que al final, quan es fan entrevistes, aquí al camerino ja saps que ens agrada jugar, llavors... M'ha encantat, m'ha semblat superoriginal. Un dia faré la secció jugant, també. T'he de dir que jo m'esperava una mica de Loft en aquests paperets. I'm okay. Ai, ja... I'm okay, don't worry. Ara em sap greu, això no ho puc arreglar de cap manera. Ja hi tornaré, ja li diré a la Núria que introdueixi Loft. Vols que et parli una mica més de teatre o anem a la música? Anem a la música. Anem a la música? Doncs mira, aquesta setmana han sortit coses noves, eh? Han sortit una cançó de Mamadou Shailasou, una col·laboració. En sèrio? Sí? Ai, em vol sonar una mica, sí. Only Hits. Lenta definitivament que el Rikiti. Sí, més lenta que el Rikiti. A mi m'agrada que a l'estiu surtin també músiques tristes, perquè hi ha gent que també està trista a l'estiu. I clar, si tothom està aquí tirant coets, hi ha gent que es queda desemparada en la música. I la melancolia fa molt també per una nit d'estiu, oi? Sí, aquesta totalment. Cançó jo me la imagino bastant. Sí. Sexteni també té cançó. Ah, sí? Es diu La Faràndula. I sona d'aquesta manera. Arriba la faràndula i el barri ballant. Pica que te pica que te... Un rellotge trencat dona l'hora dos voltes al dia i em va despertar. Va la tia i em mira i em diu que la festa seguia i es va desfassar. I patia com l'ex de la Rosalia. I vivia i bevia
wow. Però no em feia ni puto cas. M'he posat a LinkedIn, violinista del Titanic. Toca un estiu sense tu, com el disco de Bad Bunny. Jo era sou on vaig per tu, i ara sóc tot el contrari. En les cartes de l'amor, ara jugo al solitari. I quan arriba la faràndula i el barri ballant, pica que te pica la taràntula i el baby ballant. El videoclip és molt xulo. És que últimament, bueno, no sé si últimament, però la gent fa videoclips molt xulos. És xulíssim, m'agraden molt, sí, sí. És que a mi Saxeni em funciona bastant. Són molt macos. A mi també, la veritat. I saps qui més ha tret cançó? Qui? L'Scorpio. Mica sat, l'Scorpio, perquè avui he vist com un TikTok d'una cançó que traurà i els lírics són també així com de desamor, com fent-li una carta a algú amb qui ja no està. Que li han trencat el cor. Sí. Bueno, al final, la vida és un cicle. És un cicle, és un cicle. Ja ho va dir Bad Bunny, baby, la vida és un ciclo i lo que no sirve, yo no lo reciclo. Tu ets la típica que podria recitar, allò que et diuen, quina cançó podria recitar com si fos un poema, saps? Sí, that's me. Quina podries? Qualsevol de Rau Alejandro, crec. Sí, eh? Yep. Però no et puc demanar que em facis ara una... No. Ara mateix no. No. Jo seria, bueno, Manel, no passa res. No et posaré en aquest compromís. Ai, vaig anar a veure Guillem Gisbert. I què, et va agradar? Al Primavera. No em va agradar gens. Ai. No, no, eh? He was giving nothing. Aquell outfit que... Bueno, a mi no em va agradar gens. Ni el ball aquell que fa. No. A mi no em funciona gens, sèrio. A mi no em va agradar gens. És que, clar, només m'agrada una cançó d'ell. Quina? Hauries hagut de venir. Na-na-na-na-na-na-na. És bona, la trobo xula. És que jo, amb Manel, sempre al cor. Guillem Gisbert no tal, però Manel... Sóc la que em podria tatuar les quatre cadiretes. Sóc aquest perfil de gent. Oh my gosh. Sí. Bueno, sí. Mira. Doncs, fins aquí o sí, ja fins no aquí. Va música? Només, mira, no és tant publicitat, sinó és gent de casa. Us recomano molt que entreu a la pàgina web de Cultura Jove. Vale. Perquè arriba l'estiu i hi ha molts festivals que tenen entrades a Cultura Jove. Què dius ara? Molts festivals, si puc, pots veure Aitana, Chanel, Julieta, L'Oreja de Van Gogh, Elèctrica d'Arma, Maria Jaume, Clara Peia... O sigui, tota aquesta gent està a diferents festivals que hi ha Cultura Jove i per 12-15 euros podràs anar a festivals. Això llavors, és increïble. Sí, és que per això se sap encara massa poc per tot el que és. Totalment. Llavors, aneu perquè podreu anar... És que el Cher Festival, el Magnífic Fest, el Festival Intrèpid... És que hi ha molts. A l'Ítaca, que diuen que serà molt guai. També hi havia el Sónar. Ara el Sónar hi ha entrades exaurides, però també en van haver-hi. Et dic una cosa en popular opinion. Vinga, va, digues. En contra del Sónar, no m'agrada gens. A mi tampoc, no et preocupis. A mi, fantàstic. Doncs amb això ens quedem. Moltes gràcies, Cèlia. A tu. Per el pròxim dia potser et demano un poema recitat. M'hauré de... T'ho juro que m'ho prepararé, eh? Vale. Vinga, va, i jo et faré algun joc. Vale, ja perfecte. Lofties, si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos a través del videopodcast de Spotify o al TikTok i Instagram d'Eva.